Entre el 4 de maig i el 2 de juny arriba a Terrassa la segona edició d'Àlbum, el Festival d'Imatge i Fotografia Contemporània. Un conjunt d'exposicions amb base creativa en la imatge i la fotografia repartides en 10 espais del patrimoni de la ciutat. La principal novetat d'aquest any és la incorporació al recorregut expositiu dels dos mercats municipals, el de la Independència i el del Triomf, amb 5 parades ara en desús que acolliran mostres i activitats relacionades amb la imatge. Aquest any l'àlbum arriba també a Matadepera. La intenció del festival és establir un diàleg entre el patrimoni i les propostes artístiques que s'hi exposen, amb l'objectiu sobretot de donar suport al talent local. Tenim aquesta intenció, no?, d'esdevenir aquell suport que reflecteixi el que està succeint amb la imatge i la fotografia a nivell tant de Terrassa com dels voltants de Terrassa. Quan parlem nosaltres d'àlbum, no parlem d'aquell àlbum antic que recuperem, no, estem parlant de l'àlbum que estem creant ara mateix amb els artistes que hi han ara treballant. Perquè si l'objectiu que tenim és sempre projectar i oblidem, no?, la nostra essència i els nostres artistes i el diàleg, no?, tant amb els artistes estatals com internacionals que puguin aterrar la nostra ciutat, doncs llavors pot ser que quedi una mica desangelat i buit, no? El dia de la inauguració es farà un recorregut per les diferents sales i edificis patrimonials que acullen les diferents exposicions. El Festival Àlbum és una proposta eclèctica i plural, amb projectes inclusius i diferents formats, en una mostra arriscada que recull la creació artística contemporània de la ciutat.